Aquest parc de la Sagrera deu el seu nom a la marca de camions Pegaso, i és que en aquest indret, l'any 1946, hi havia l'empresa Enasa, que els fabricava. Aquesta companyia, que a Barcelona tenia uns 3.500 treballadors, va donar feina a molts veïns de la zona. La gran majoria eren de Sant Andreu, siguin d'aquí mateix del centre, com podria ser de les viviendes del Congrés. A l'edifici central de tres plantes, alineants compartien espai amb camions. Enasa va ser fundada per l'Institut Nacional d'Indústria i estava sotmesa al règim franquista. Guàrdies jurats vigilaven el recinte. Quan sortíem al pati, quan fèiem una manifestació, quan fèiem algun acte, sempre havia algun d'ells que ens vigilava. I suposo que prenia nota, no? L'empresa també es caracteritzava per oferir beneficis socials als treballadors. Per exemple, tenien mútua i un menjador. Amb un preu realment mòdic, la gent que treballava aquí podia anar a menjar allà. I a més era menjar de qualitat, es feia dintre la fàbrica, o sigui, havien cuiners, havien cambrers. La fàbrica de la Sagrera es va tancar als anys 80. A dia d'avui només es conserva aquesta porta d'entrada i aquests dos edificis que llavors allotjaven diferents serveis. En un dels cantons havia personal, havia una mena de botequín amb un metge i a la part de dalt havia el que es diu són els guarnicioneros, que el que feia era fer doncs, els seients dels camions, les proteccions laterals de les portes, tot això. Un gran parc, centres educatius, la comissaria de la Guàrdia Urbana i habitatges ocupen ara l'espai de l'antiga fàbrica.